comentaris per part vostra o intervencions sobre algun dels punts que hem tocat o que no hem tocat, també, no? Em puc fer una... És que jo crec que l'Isidor toca un tema que jo és una mica la base del que explico aquí. Què passa a l'estat espanyol? L'estat espanyol consagra 3 grans principis. El principi... 4 grans principis que estan a l'article 1 de la Constitució, que és el principi democràtic, el principi d'igualtat, el principi de pluralisme polític i el principi de justícia social. No creu en cap d'aquests principis. El principi democràtic no hi creu en cap de les seves vessants fins al punt que el principi de legalitat, que normalment és el principi que col·lisiona més amb el principi de democràcia, sempre acaba guanyant. És a dir, sempre acaba predominant, sempre s'acaba imposant respecte al principi democràtic. Sempre. L'exemple de l'Estatut que he explicat és el més important de tots, però n'hi ha molts altres més. El principi democràtic, que és el principi que està en la base de tot el procés sobiranista, el referèndum del 9 de novembre del 2014, el referèndum de l'1 d'octubre del 2017, tenen una base en el principi democràtic que acaba cedint respecte al principi de legalitat. Però és que el principi d'igualtat, com tu explicaves, què passa amb les llengües? No tenen cap principi d'igualtat. I menys el català a Catalunya, el català al País Valencià, les Illes, no estan emparades pel principi d'igualtat, sinó per la desviació calculada del principi d'igualtat que jo explicava respecte al que és el dret electoral. Però després és el pluralisme polític, el pluralisme lingüístic, el concepte de pluralisme, malgrat que al Tribunal Constitucional hi ha una frase que li agrada molt dir, que és que la democràcia espanyola no és una democràcia militar. Què vol dir això? Què vol dir? Vol dir que, en teoria, a l'estat espanyol s'accepta qualsevol opció política encara que aquesta opció política col·lisioni amb els principis fonamentals de la Constitució. Per exemple, els partits republicans es poden presentar a les eleccions defensant un ideari republicà perquè la Constitució empara aquest pluralisme polític i per tant fa que determinades opcions que siguin contràries al principi a la democràcia parlamentària o a la monarquia parlamentària com a forma de l'Estat doncs estan acceptades. Però realment no és així. Realment no és així. I quan s'aplica el dret penal, no s'aplica el dret penal en condicions d'igualtat a qui és independentista o a qui és sobiranista, a qui no ho és. És a dir, les bases del dret penal són absolutament diferents si una persona té la presumpció de culpabilitat que no té una presumpció d'innocència. I per tant, tots aquests principis estan, diguem-ne, tots aquests principis que no hi creu a l'estat espanyol estan en la base de les desigualtats que acaben plasmades en sentències. Perquè tu ara llegies el tema de la sentència de l'Estatut, tu te'n vas a les altres sentències del procés i pots arribar, hi ha una sentència que és del 2015 que obliga el Parlament de Catalunya a no parlar sobre la monarquia i a no parlar sobre el procés independentista. Aquesta sentència del 2015 encara està vigent. És a dir, a un Parlament que té inviolabilitat parlamentària, immunitat parlamentària, que té autorregulació en el que és parlamentar, un Parlament, amb un estat que diu que hi ha separació de poders, que el Tribunal Constitucional entri en l'esfera, diguem-ne, del Parlament i li digui de què pot parlar i què no pot parlar. Això és una aberració democràtica que no creu ni en el pluralisme polític, ni en el principi d'igualtat, ni en el principi democràtic. I ara sí que, Marta, si vols. Sobre la transició, és una mica complementària el que ja s'ha dit, perquè tot aquest desenvolupament jurídic de la transició és perquè la transició comença des del franquisme, és a dir, qui té el poder són les estructures de l'Estat i també hem d'entendre una cosa, que el franquisme dura tant de temps que ja hi ha una segona generació, que és la del Suárez i del Cabo Sotelo i tota aquesta gent, i del ministre aquest que ara està sent jutjat a Argentina o que s'intenta jutjar a Argentina, com es diu? Martín Villa. Martín Villa. Sí, el Martín Villa, exacte, que és el Martín Villa és un bon referent d'aquesta generació que creix en el franquisme, que es col·loca en llocs claus del franquisme i que són els que fan la transició. I a més se'n senten molt orgullosos i jo vaig analitzar les memòries i ells fins i tot, el Martín Villa té una frase molt bona que és que, com dic, que ve a dir que l'esquerra es manifestava i cridava molt però que els que van fer la democràcia van ser ells. Vull dir, nosaltres ens vam limitar a portar-la. I el Manuel Fraga també és d'aquest, potser és una mica més gran, però és també d'aquesta colla.
De fet es parlava dels Tácitos, no? I són gent que va progressant dintre el franquisme i clar, què passa? Que llavors el franquisme ja no el porta gent que ha viscut la guerra o gent que sigui molt gran, sinó que és gent jove, per tant que ha de fer carrera política i clar, arriba la transició, tenen el poder i el que fan és liderar-la. I llavors al davant tenen una oposició que, clar, després de 40 anys també ha fet un canvi generacional, no? Recordeu el PSOE, no? El congrés aquell en què d'alguna manera diuen fora els vells, no? El Felipe González l'institueix dels socialistes alemanys, no? La padrinen els alemanys, el Felipe González, i d'alguna manera aquesta gent, i aquí el Carrillos també fa una transició molt gran, és l'únic que continua i la transició li faran pagar car amb tot de crítiques sobre el seu paper a la Guerra Civil, però tota aquesta gent també són gent jove, pràctics, diguéssim, que volen participar en la nova política, en el nou poder. Llavors aquí s'estableix una mena de... no és que hi hagi un consens, sinó que d'alguna manera s'estableix un context en què els franquistes dominen la situació, però l'oposició al franquisme, l'oposició més veterana, ha sigut eliminada generacionalment i per la postguerra i per tot plegat, a més, i per tant el franquisme imposa unes regles del joc, els altres s'hi adapten, i a més estem en temps de la televisió, i el Suárez aquí també té molt marge, i això complementa una mica el que has dit sobre la monarquia, les lleis. Per tant, és una transició portada des del règim. No, una matisació pròpia d'una persona que ja té una edat, no? Jo recordo perfectament, perquè ja he dit que havia participat en les campanyes electorals a Eivissa del 77 i del 79. A la campanya electoral del 77, l'Aliança Popular defensava que no calia fer cap nova Constitució, perquè un dels debats que hi havia en aquelles eleccions era si les Corts havien de ser constituents o no. I l'Abel Matutes i el seu partit defensaven a tot Espanya que no calia que fos unes Corts constituents, que l'adaptació, l'adequació, el que sigui, dels principis fonamentals del moviment i totes aquelles històries que ja era un marc legal que podia donar cobertura a la democràcia. Després es posen la medalla de que varen portar la democràcia i que són els pares de la Constitució, però va ser perquè no van tenir més remei.